que un president de la USAP parli català era impensable ja... Si t'haguessin dit hi ha 6 mesos que faries una conferència de premsa en català i ho ha fet. Doncs això... Hi ha un any. Doncs és l'exemple del que volem fer. El català era dintre. El meu parent, mon avi i l'avi parlaven sempre català a casa. I nosaltres sempre pas parlat català quan era jove. La meva mare parlava francès amb jo i parlava amb la seva mare i el seu pare en català, dins de la mateixa conversació. Quan parlava a jo me parlava francès i quan parlava a la seva mare li parlava català, com això tot el dia. Però nosaltres hem mai parlat català, doncs comprenim, jo el comprenc, la meva avi me parlava que català, però tinc de mal a parlar d'alguna manera d'això. Vendrà,